les, les crisis financeres o les crisis que tenen un, ori un origen en el sistema financer doncs són un, un, un ingredient que sembla inherent no? al, funcionament, al funcionament del sistema capitalista. No? Però hem de veure les coses amb una certa perspectiva eh? i hem veure fins a quin punt les coses han millorat respecte al passat o no. no? Aleshores, les crisis financeres en el passat, parlo abans, per exemple, abans de la Primera Guerra Mundial, eren molt més freqüents que actualment. Eren, de fet, periòdiques, es produïen de forma periòdica, i tenien eh, uh, un, uh, un component molt important vinculat al, al, als pànics bancaris. És a dir, um, normalment eh, uh, s'originaven amb el fet de que un o més bancs en un determinat país Uh, es percebien com uh, insegurs i, portava, uh, i això portava una retirada uh, de dipòsits, uh, una retirada massiva de dipòsits per part del, dels seus clients i això efectivament feia que el banc caigués i amb el banc podia arrastrar bona part de d'altres entitats financeres i, i portava una contracció de l'activitat la, de la, de uh, econòmica. En general, uh, aquestes aquestes crisis eh financeres, doncs i i, i la situació per la qual banc, doncs es trobaven aquests bancs afectats pels pànics, es trobaven una situació feble eh, d'entrada és perquè eh havien expandit excessivament el crèdit, eh, per finançar el, el algun el, el, el la compra d'algun actiu, eh? En algun moment, eh, aquests booms eh financers que precedeixen les crisis, doncs estaven associats doncs, amb, el, amb el creixement, per exemple, del, del preu de, de les accions, o en altres casos el, el preu de l'habitatge, el preu de, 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 de les terres, etc. No? I en el, quan aquest preu deixa d'augmentar, eh, doncs ens trobem que els bancs que havien otorgat molt crèdit per finançar aquestes activitats especulatives doncs es troben en una situació d'insolvència o perill d'insolvència i això genera el pànic bancari en, aquest, en el segle XX, entre la Primera eh, la Guerra Mundial, la Segona Guerra Mundial i especialment després de, del crac del 29 i la Gran Depressió que, que a que va portar, eh, hi ha una regulació doncs, més estricta eh, del sistema bancari, que bàsicament estava no regulat abans, i sobretot hi ha la introducció de, de, de dos elements nous, Uh, doncs que tendeixen a estabilitzar no? aquest sistema. Un és el, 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 la introducció dels fons de garantia de dipòsits, eh? és a dir, que uh, en principi asseguren al dipositant que recuperarà els seus diners i, per tant, aquest, uh, en la mesura que confia en aquest fons, ja no té aquest incentiu de córrer en el banc a treure'ls i amb això s'hauria doncs, eh, uh, d'evitar aquest pànic. I l'altre, l'aparició eh, uh, o la generalització dels de, bancs centrals a tot, a eh, tot el món eh, que tenen un, un mandat eh, clar, entre d'altres, d'actuar com a prestamistes d'última instància. Eh? És a dir, que fan de bancs de bancs. Si un banc es troba en una situació de baixa liquiditat, eh, perquè, per exemple, ha de fer front a uns pagaments i els actius que té són a més llarg termini i podria costar vendre'ls o vendre'ls els posaria, posaria en el banc en una situació eh, d'insolvència, pot accedir a un préstec del Banc Central que actua doncs, com un banc de bancs. No? Això eh, doncs, eh, ha permès eh, reduir enormement la incidència d'aquests doncs, pànics bancaris. De fet, en últim, durant l'última crisi eh, hi ha hagut molt poc, molt poques, eh, molts pocs exemples de, de pànics bancaris en el sentit eh, tra, tradicional del terme.